Seguim ara l'agenda teatral i parlem d'una peça que s'inspira en el mite de la caverna de Plató. És a la Sala Fènix, rep el nom de Diàlegs de dalt i de baix i s'inclou en el cicle Noves textures teatrals. Abigail, quin tipus de programació és aquesta? És una programació que inclou peces carregades de simbolisme que donen peu a múltiples interpretacions i en el cas d'aquests diàlegs de dalt i de baix, Orland, tens ganes que la gent surti pensant i reflexionant què m'han volgut dir, no? Sí. Una mica la meva proposta és crear una mena de teatre metafísic. Aquest era el meu objectiu, no? Que el públic pugui interpretar les peces, que no tinga un significat tancat, que estigui obert a la interpretació, al debat, al diàleg, d'acord? I que, per tant, hi hagi aquest marge interpretatiu, no? L'obra està basada una mica en la filosofia platònica, a la qual jo arribe després d'haver llegit les obres dramatúrgiques de Pasolini, que va passar una temporada al llit convalescent i va llegir tot Plató, i el seu teatre ideològic combatiu doncs, una mica està inspirat per ell, no? Una mica també una frase de Strindberg que em va colpir molt, que ell diu en la seva obra El foraster, diu: he vist la vida des dels 4 punts cardinals, des de dalt i des de baix, però sempre com si l'estigueren representant per a mi. I allò em va fer pensar en el mite de la caverna, el mite de Plató, en el qual aquests personatges estan mirant una paret on hi ha les ombres, però aquestes ombres no són la realitat, no? La realitat està en uns altres nivells superiors, fins que un d'ells se n'adona, no? Per tant, aquest adonar-se'n és poder sotmetre a judici crític, pensar, reflexionar, i aquests diàlegs van en aquesta línia. Orland, tot i que la peça original contenia 4 escenes, en aquesta en feu 3. Resumeix-me breument de què van i què veurem en el fragment que fareu ara. Sí, Diàlegs de dalt i de baix són 4 peces, Felicitat s'ha quedat fora, llavors la trilogia és Amor, Guerra i Destí, en aquest ordre. La primera peça, Amor, és una mena de drama realista, anem a dir, entre una mare absorbent, convalescent en l'hospital, en cadira de rodes, i una filla doncs, que és la cuidadora d'ella, una filla totalment sotmesa, no s'ha casat, està sola, i el tercer personatge és com aquest fantasma del pare, no? Que no se sap molt bé què va passar amb ell, va morir en coma, i hi ha tot un interrogatori, una conversa que aquesta filla vol saber la realitat, vol saber què va passar en el matrimoni dels seus pares, no? Perquè sembla que la mare l'estima molt, però no és així, no? La segona peça és Guerra, i és una mena de, podríem dir, una tragèdia existencialista, d'acord? Entre un filòsof que és a la selva, retirat, i un soldat que ve a assassinar-lo, amb la missió d'assassinar-lo. Llavors hi ha aquest diàleg previ a la seva mort, que és un diàleg en el qual, d'alguna manera, el filòsof finalment també mata el soldat perquè el fa canviar, el fa reflexionar, i el soldat, aquest jove arrogant i ambiciós que vol medalles, se n'adona del que ha fet, no? Una mica adonar-se'n de l'horror d'haver assassinat a un altre ésser humà, no? Sentir aquest dolor. I la tercera peça és la més hermètica, podríem dir, la més complexa, és una comèdia metafísica, d'acord? És Destí, i aleshores és aquesta parella d'una mena d'home, nen i dona misteriosa que va de negre, que està en una estació de tren abandonada, fantasmagòrica, i que estan esperant el tren, però no són ells que agafen el tren, és el tren que agafa aquest noi, no? Aquest nen. Llavors és el tren de la vida, una mica, no? I tot aquest diàleg és entorn a l'etern femení, no? La dona com a mare, la dona com a amant, la dona com a vida, la dona com a mort, també, no? Tot aquest univers simbòlic que acaba finalment desembocant en el que podríem dir un mort que ve a la vida, és a dir, viu, naix. Moltes gràcies, Orland. Fa l'efecte que el que farem és veure els 3 fragments alhora. Aquí el que teniu ara és una mica el que fem nosaltres per assajar. De vegades assagem en grup i després ja fem les passades, no? Quan el públic entra veu les 3 peces congelades. Després comença i ja es queda una d'elles. Molt bé, doncs anem a escoltar-vos. Gràcies, fins ara. Gràcies a vosaltres. ¿Qué espera un tren? ¿Qué espera un tren? ¿O es el tren que l'espera vostè?
Ha passat ja? És que no vull perdre, sap? Sempre vaig perdre coses. És millor que se'm dona per el temps. No li sap greu.